Ángel Guimarà Jorge nace en Santa Cruz de Tenerife en 1845 y muere en Barcelona en 1924. Hombre de fe, de pocas palabras, tozudo, humilde. Su personalidad, una mezcla de niño, lobo, ángel, hizo que se convirtiera en épico, vigoroso, romántico, dulce, amargo, poeta y, sobre todo, un gran dramaturgo. Su padre, vendrellense, se instala en Tenerife para hacerse cargo del negocio familiar de vinos y aguardientes. Su madre es canaria. En un principio fue hijo ilegítimo, puesto que sus padres todavía no estaban casados, pero siempre fue reconocido y cuidado. Los padres no se casaron hasta estar en Barcelona en 1854. Vive su infancia en Tenerife hasta los 7 años. Lo record que més me plau de la dolça mare mía és lo de les nits d'hivern amb què en sa falda em dormia. La mare, amb lo cap dels dits d'un llibre els fulls resseguia i xiuxejava oracions, o què sé jo el que es llegia. Jo només sé que el meu cap a voltes se deixa un dia veient el girar dels fulls sants o santes que fugia. Llavors, per vèncer la son, los parpres com los obria, més l'un passava enutjat i l'altre plorant s'estrenia. I si plorava, no ho sé, o si tot m'estremiria que la mare amb un petó en sos braços m'estrenia i a sobre son pit mon cap, quina calor l'endolcia, i el vaivé del seu respir, bon Jesús, com m'adormia. El padre regresa al Vendrell para hacerse cargo de las tierras y el negocio de vinos. 2 años después, la madre y los 2 hijos se reúnen con su padre en Barcelona. Viven primero en la calle Freixuras de Barcelona y más tarde en la casa solariega de El Vendrell. Estudia internada en la Escuela Pía de San Antonio de Barcelona, donde aprende a versificar en la Barcelona amurallada, de callejuelas estrechas y oscuras, tan diferente a la luminosa Santa Cruz de Tenerife. En los Escolapios versifica en castellano. Escribe y recoge en 2 volúmenes manuscritos de poesía en castellano, que recogen unas 250 poesías escritas con una caligrafía impoluta. Poesías que no han sido publicadas ni se han incluido nunca en ninguna de las antologías poéticas de Ángel Guimarà. Son épicos relatos históricos. Son épicos relatos históricos. A orillas del Guadalete, por el claro zafir del puro cielo, los densos nubarrones se tendían y las aves carnívoras su vuelo encima de la tierra se cernían. Y el sol, con moribundos resplandores al hundirse en las selvas virginales, retrataba sus diáfanos colores del río Guadalete en los cristales, de ese río que en rápido murmullo majestuoso camina sobre arenas, mezclando un día su armonioso arrullo al fragor de las hordas sarracenas. El lamento del godo que caía mordiendo las arenas con coraje y el llanto de la virgen que gemía en medio de los cánticos salvajes, el grito jadeante del soldado al llamar a sus filas la victoria y el cántico del bardo que, inspirado, clama vida y honor, o muerte y gloria. Oh río Guadalete, yo quisiera con rasgos indelebles en mi mente trazaras esa escena plañidera que hundió en el polvo a la española gente. Versos heroicos y patrióticos. El ángel de Vendrell. Buscas, dime,
las legiones de los hijos de la guerra, cuyos duros escuadrones oprimieron esta tierra, buscas, dime, el atavío de los déspotas del Sena, cuyo eterno desvarío fue argollarnos la cadena, buscas rudos soldados de algún diestro cabecilla, cuyos odios concentrados no domaron esta villa. Cesa, no tornes la vista buscando nuevo tormento. Pasó todo como arista arrastrada por el viento. Trabaja en el negocio familiar de vinos y aguardientes. A la muerte, en Santa Cruz de Tenerife, de pulmonía, con 18 años, su hermano Juli, que su padre le había llevado desde Barcelona a Canarias, debido a su poca salud, escribe Oda al Teide. Por eso oculto, en extranjero clima, mi labio, Teide, sin cesar te nombra y pide al que entre soles te sublima, a la playa volver que vio mi cuna, con las palmeras hollar tu vasta alfombra y a la luz misteriosa de la luna poner sobre la tumba de mi hermano una diadema de flores bellas que escarcha con sus perlas el rocío. Y aunque me tiemble de emoción la mano, en el mármol trazar estas querellas. Yo te amaba en el mundo, hermano mío, mas ahora que estás lejos del mundo, hacia ti, mi cariño es más profundo. En 1869, su amigo el vendrellense Jaume Ramon i Vidales le animará a escribir en catalán, que será la lengua con la que expresará su obra literaria. Se compromete con María Rubió, María Candelas, la hija del cerero del Vendrell, dedicándole su amor apasionadamente. T'he vist el lluny des del tros sortir del poble lleugera, jo que sí, ja el sol se fos, l'eina al coll i el teu darrere. Si l'or de dins no has tancat, què hi ha que dir que hagi entrat fins arran de la pomera? Ans la nit vinga per tot, vés a fer bona faldada. Quan ja tingués l'últim brot, escorre't per la brancada, que amb mos braços te rebré i en terra et deixaré tot donant-te una besada. I no et val la vermelló ni l'anar escotorrida recollint-te el faldilló de branca en branca arrupida, que aquí em tindrà el meu delit baldament tota la nit, baldament tota la vida. Més, valga'ns Déu, quin ens embuis, fins crec que el respir te manca, i tot perquè els meus ulls no et vegin la mitja blanca. Se t'escorre el davantal, té compte, el peu no tan alt, vas a esqueixar i sa branca. Seu així, damunt la soca, posa un peu en mon genoll, ja ets prop de terra, xicota, tira'm los braços al coll. Mira, d'allà els esbargers picant de mans riolers fan cap ton pare i ta mare. Los he trobat i els he dit l'amor que per tu sentia. Si em volen per tot marit, massa ho compta s'alegria. Tots junts la broma hem tremat, anima'ns-en al seu costat i amb ells a la rectoria. Pero el noviazgo con María Rubió fue rechazado por las familias de los jóvenes enamorados por razones de diferencias de clase económica y termina la relación. Ella se casa con otro hombre y Guimarà queda absolutamente desolado. Lo donarte la deuda despedida, no sé pas si és ventura o si és dissort que t'escric la sentència de ma vida, i ai, lo crim d'estimar-te és crim de mort. I és que sé prou que amb esta carta meva vers tu mon esperit té de volar com fugir del niu abandonat que hi neva l'últim ocell per mai més tornar. Enmig del cel, entre la boira obscura, te vaig veure passar i sentir por que te'n vas a llevant sol que fulgura i jo a ponent bleit per teixardor. Més jo,
En la fosca seguiré tos passos, sempre tot sol, i al lluny, trèmol d'amor, tu no em veuràs, i jo t'obriré mos braços i et cridaré amb los llavis de mon cor. Si un jorn te conten que he deixat la vida, vosà no em creguis de l'eterna llum. Ma carn serà dintre la pols dormida, mon esperit volant en ton perfum. Seré la flor que en tos cabells s'empari, en les teles que abracin lo teu cos, sobre la creu que penja del rosari i fins en els petons de ton espòs. Més, no vull que per mon goig veure't plorosa, duga sol lo turment. Puig soc l'esclau, siga mon cor la càrrega nutjosa que estira el mar alleugerint la nau. Guarda estes lletres, si no et causa agravis, perquè a l'espòs les donguis a llegir, pots dir-li besant-lo sobre els llavis que eren d'un foll que Imanta es va morir. La desventura amorosa le hará vivir solo. Ángel Guimarà quedó soltero, como si fuera un voto de fidelidad eterno. Guimarà se instala en Barcelona con sentimientos de soledad y añoranza. Jo vull la taula parada com el temps que era nin. A prop de la llar fumosa baix el sostre revellit. Sols vos i jo, la serventa, tornem al casal antic. Tots els altres se n'anaren i mai més han de venir. Guarniu la taula ben llarga, que hi càpiguen grans i xics que ha nascut el fill de l'home i és nit de goig esta nit. Traieu la vaixella fina, les estovalles d'abrí, ompliu els pitxers de roses, com en temps que era feliç. Poseu en un cap de taula la cadira del padrí i en l'altre cap la del pare i la de la mare al mig, a vora d'ella la trona de mon germanet petit. Jo m'asseuré a l'altra banda com en temps que van fugir. Aneus en lluny la serventa, que m'ofeguen els sospirs, i vull que s'abeuri l'ànima amb los records de Quirins. Jo el rostre damunt la taula posaré ben abscondit entre els braços que no troben ningú que estrenyi així, amb molts gemecs d'enyorança. En tant, sentiré per fora com tresca la gent feliç sonant ferrets i guitarres que el goig per tot sobreix, i els vidres de la finestra escoltaré un dolç brugit, igual que si fos la mare trucant amb el cap dels dits. Iai, ai que la mare no ha de ser sinó el palmó que hi deixí tan airós quan jo el portava, i ara, trencat i ennegrit. En 1869 se enrola en el Ideario Catalanista. Forma parte de la Jove Catalunya, fundada en la trastienda de la Farmàcia del Pi. Con Pere Aldavert, Francesc Mateu, que serían, más adelante, los fundadores de las publicaciones de La Gramalla y La Renaixença. Su primera poesía publicada aparece en Las hojas de La Gramalla, en 1870. Lo rei i el conseller, Bectigal, de la carn. Un jorn, quan s'aixecava la noble Barcelona coberta de grandesa, cenyida d'esplendor, quan coratjós de sota los plecs de la gramalla glatia per sa pàtria lo cor del conseller, desfort que el dur bronzo que dalt la seu batalla cridant a congregar-se lo poble en sometent. Ferran, en ser son pit, plorava de gelosia, tancat amb una cambra de son palau reial. El d'Antequera, ràbia el jorn en què volia desfer a cols de ceptre los furs dels catalans. Malaixa ma fortuna, malaixa lo planeta que il·luminà la cambra de lo consell de Casp. Sa flama avui n'apaga lo bufa cadireta, puig fins al rei obliga l'opac del Bactigal. Que poden mes paraules, si mai se doblegaven ni en pena de ses vides, tossuts los carnissers, si en pedra de diamantina mes forces s'estrellaven,
respoden buimes ordres davant d'en Fivaller. En nom de Barcelona, el rei ne faig memòria, conjunt sos privilegis jurar a respectar. Si avui lo rei ne trenca amb lo jurat sa glòria, no compta amb l'homenatge de la ciutat condal. I si el rei breveja i aixeca ses mesnades, davant de sa injustícia veurà nostra raó. I abans seran les terres amb rius de sang fangades que ataque l'escut nostre l'ullot des deshonor. Així Fivaller deia, en tant que el dur agravi, les voltes repartien per més escarni meu, i sols estes paraules sortiren de mon llavi. Anau, que jo us prometo no trepitjar les lleis. I amb tals paraules veia com mon poder fugia, puig confessava amb elles sem a volent-se un tort. Digau, sombres severes de mos passats, podia lo guantillet tirar-li Ferran rei d'Aragó? Ah, no, que si a la lluita se llança Barcelona, cridant desperta ferro, sabeu per tot arreu. Volar-ne els dards per l'aire, brandir llança i escona i lluir l'espasa nua en mans de sos guerrers. I dalt en les muntanyes i baix en les planures, tan sols desperta ferro se sent amb veu de tro. I fins sota les lloses que hi ha en les sepultures se sent desperta ferro amb suau i trist remor. I doncs, res pot ma força quan eixa mar ressona. Me'n vaig de Catalunya per no tornar-hi més. Me'n vaig, puig tan realcen los furs a Barcelona que a l'u són los prohoms, los reis de lo seu rei. Emprendedor y trabajador, se dedica a la literatura y al periodismo, llegando a ser redactor y codirector con Pere Aldabert y Francesc Mateu de la publicación catalanista conservadora La Renaixença. En 1875 obtiene un accésit en els Jocs Florals por el poema Indivil y Mandoni. En 1876 serà ganador de la Flor Natural dels Jocs Florals per el poema Cleopatra. Jo sóc l'obraç fulminador de Jove, los ulls que seguin i l'obraç que caiga. Així entoni en lo consell del foro, amb veu d'orgull els capitans los parla, en tant que mira les cohorts desfetes corrent els cignos que sos peus davalla. Oh, fills de Numa, la potent regina que els déus de Nil per a son goig formaren, amb flor de lotus i punyals d'estrelles, s'acosta avui en tremolor d'esclava. Los ulls s'he alçat fins al colors del Tíber i el braç s'he estès per aturar les àligues. La nit, senyor, en l'horitzó flagela sos bruns corsers de perleixantes ales. Permet que s'alci lo poder d'Egipte fins tant que torni la claror de l'alba. Los ulls llampeguen del triumvir de Roma, que sobte amor li crema les entranyes, i els mans de César enutjats oblida i amb foll desig s'avença a Cleopatra. El dolç parlar de l'esplendent regina, fedat Antoni, baixa l'ofront i calla. L'excels imperi on t'ha relat la vida, per sempre més va a caure la fossana, i s'alça Antoni vacil·lant de febre, la mà en la copa reflectint les llànties. Romans, los crida, de genolls que torna, lo sol d'Egipte al front de Cleopatra. A un crit de guerra, les esfinxes bramulen i tots s'aixequen empunyant les armes. I diu-li Antoni, el cap sobre sa falda,
Oh, amor funest que l'esperit doblegues, es guarda lluny en la rogenca boira del fat de Roma, d'Octavi les gegantes veles. Jo per tu he deixat la glòria de mos pares, per tu en l'ofang se miren mes empreses, i vols encara estrènyer parricida i els peus corbar a l'osceptre de la terra. I diu la fada, el carro de ma glòria demà haig de veure en los palaus i temples, de Roma augusta, endut per les sibiles, rodant per sobre de sus déus de pedra. I alçant amb ràbia entre ses mans febroses lo cap d'Antoni, a sobre els ulls l'obesa, i ha pres la parta i a fit se'l mira, i enmig la cor se va allunyant superba. La man tremolant l'espasa, los ulls a cru que dona un crit de guerra, i guerra lluny de nau en nau retrona. I guerra Octavi en l'horitzó en contesta, i els genis s'acosten com dofins que es guarden un mort caigut sobre la mar blavenca. En l'aire xiulen les ferrades urpes, les naus s'atopen i cruixint s'esquerden. Arreu s'enfonsen los vaixells altíssims, roblers d'estols i màquines guerreres, voltats de fum arrossegant al caure, la nau contrària que en ses lloms s'aferra. I Antoni va de nau en nau, tot d'una les mans estén i esgrogueït gemega, que ha vist l'altiu vaixell de Cleopatra sobtat fugir desordenant les rengles. Més jo t'estim. I en tant de la victòria senyeix d'Octavi les triomfals galeres. Antoni, llançant l'espasa al governall empunya, fa obrir el corn i fuig darrere d'ella. Glaçat repòs entorn la regina. Al lluny se sala s'estenent la sombra i al llit de la mort s'adreça Cleopatra. Los vels caiguts en los cabells s'envolta. Morim, los cors que vença no saberen, llancem del pit i unint les fredes boques, si el ves primer la terra no partirem, partim-se avui l'imperi de les ombres. Del trist guerrer se tanquen les parpelles, lo front inclina murmurant, oh Roma! I llisca mort del pit de la regina i el cap per terra entre la sang rebota. Llavors Octavi, amb lo mantell púrpura cobrint sos cossos, apenat murmura, ja és meu lo món. Més ella se redreça i les guarda fera llançant un crit, cau morta. En 1877 gana los tres premios ordinarios dels Jocs Florals con los poemas Rumiatge, lo darrer plan d'en Clarís i l'any 1000. Eren los temps que les neus primeres les grogues faldes dels turons baixaven i en amples colles volejant lleugeres les aus sense pàtria sobre el mar passaven. Monjos i frares en tropell seguien los burs tranquils barbotejant absoltes i els nins porucs los veien que es perdien dels alts castells per les negrenques voltes. Llançant les armes dels castells baixaven les gents a sou sobre els camins perdudes i els camps pairals indiferents trobaven ja els fruits ressecs i les agrams crescudes. Roba de sac los cavallers vestien, geia la pols en els trofeus de guerra, i el vi de mel i l'hipocràs dormien al fons ventrut de la pesanta gerra. Ciutats i viles solituds semblaven, les eines queien de les mans dels homes, i en va els jueus en sos porxats mostraven joiells i arminis i brocats i plomes. A port, les naus, dintre de llacs fangosos, lujons passaven sense canviants esteles, sentint los cors que furguen perfidiosos
veient les aus filagarçant ses veles i els folls burgesos que els girant de lluna sens pa i sens llenya ben a prop miraven per coure el fil a miserable engruna les eines totes en la llar cremaven. Les turbes totes caminant incertes, caient i alçant-se, els temples s'empenyien, ni un llum va encendre's en les llars desertes, i els vents xiulaven i els portals batien. L'hora és el fi, les trompes del judici tres voltes ara sonaran pels homes, los frares en la creu del sacrifici lo just aixequen, emboirat d'aromes. L'espai blaveja, los estels s'afonen, mansa la boira en occident s'ajunta. Els galls que canten, altres galls responen. L'Orient és hort, és foc, ja el sol despunta. Humanitat, entorna't a la vida. Tu has vist només fantasmes del desvari. Carrega't amb la creu avergonyida, que és lluny, ben lluny, la cima del Calvari. Si un jorn t'alçares contra Déu traïdora, prou la ignorància és càstig de ta pena. Déu no ha manat al pecador que mora, Déu vol que visca, que vivint s'esmena. Humanitat, camina! Habiendo ganado tres premios, le será otorgado el título de Mestra Angaisa B. Y Àngel Guimarà decide no participar más en els Jocs Florals. Lo que no quiere decir que no escribiera más poesía, que publicará en los libros Poesías y Segundo Libro de Poesías. És petita, petita, tot just t'ha fet 6 anys, i per carrers i places va sola tremolant. Va sola, descalceta, la roba tots forats, i flocs de neu l'envolten i es tanquen los portals. Sa mare, de fallida, caigué vora ciutat. La nit, que fosca i freda, que sol lo camí ral. Per so pobrisona, va en cerca d'un germà i en les desertes vies només hi troba els cans i passa entre les fulles que el vent va arrossegant i que amb la neu l'escombren d'un temple en lo portal. Bé, escolta les cantúries dels monxos i l'abat, més ai, que en eixa porta no hi ha per trucar. Oh, que feliç que hi entra, vora sus peus un gat, i en quins ulls rebufa la mira, los ulls espurneixant. La pobra adormideta somia que han baixat del porxo de l'església los serafins i els sants, que duen tots faldades de rossegons de pa per aquell gat que es frega per sus vestits talars. I ell los escampa i tria, flairant d'aquí i d'allà. I ella, en quin goig s'emporta los que no vol l'ugat. Amb la claror de l'alba, la pobra es despertà i es mira que la volten les dones del veïnat. Conversen d'una mare que a un home es va donar un dia de misèria per a nodrir l'infant. Quan mentre que era hermosa, debades no captà, i que ara que era lletja, potser s'ha mort de fan. Per terra hi ha un cadàvre, lo rostre tot morat, obert los ulls i fixos, la boca, un negre cau. No endreço pas les cançons al fillet de la Regina, les endreço al meu fillet, que trist roman en la vila. Per soldades i oripells del reietó sóc la dida i del fill que Déu m'ha dat no em puc sentir, mare mia. Males noves han vingut que el cor me les he sentides.
cursacat d'enyorament, mon fillet s'emmalaltia. Moixons que voleu cantant, duieu-li amb molts anys ma vida. Deixeu-me anar, lo bon rei, que en mi està sa medicina. Jo vos torno al reietó, que el fill de l'ànima em crida. Poseu guàrdies al portal, d'aquí no eixireu la dia. Que en lo món sols tinguen ell, que es mor, senyora Regina. Dupleu les guàrdies per tot, l'infant vos enyoraria. Moixons que voleu cantant, duieu-li amb molts anys ma vida. La dolor m'ha aixugada la llet, l'infantó mama sang viva. Sols el meu fillet, un petó, besant-lo seré guarida. Que us duga el meu estol, que us torni abans de ser dia. Corre l'estol com l'ullam, enmig de tots va la dida. En entrant al llogaret, poruga, la gent se'ls mira, les campanes trilletjant, i en la porta del fossar, al damunt de son fillet escampen la terra humida per a besar-lo un sol cop. La terra amb les mans obria. Moixons que voleu cantant, duieu-li amb molts anys ma vida. En 1883 muere su madre y le dedica l'amor d'una mare. Era estesa sobre el llit i semblava que dormia. Encara en galtes i front té lliris i clavellines. Com el doctor no ha parlat, qui sap si encara és en vida. Ja li diu al seu marit: muller, obre els ulls i mira'm. I de ses galtes les flors poquet a poquet s'emercien. Ja sa mare li ha parlat: com no em contestes, ma filla? I de ses galtes les flors poquet a poquet s'emercien. Ja li diu al seu fillet: besa'm, mare de ma vida. I de ses galtes les flors poquet a poquet s'emercien. No cal que vinga el doctor, ja és ben cert que morta sia, que son fillet s'ha cridat: mare de la meva vida. I quina mare el seu fill, bon Déu, no li respondria. Como dramaturgo, con la extensísima producción de obras de teatro hasta el fin de su vida, se hace merecedor aún más de fama y referente literario, alternando en alguna novela cuentos para niños a más de poesía. En 1969, con la obra teatral La Micha Khan, inicia su carrera de dramaturgo excepcional, la primera obra teatral importante, Gala Placidia, y en 1883, teatro Judith Dawell, versiones castellanas por María Guerrero y Díaz de Mendoza. Judith Dawell i du el sol damunt ses galtes de nina, d'or i d'argent té el bressol, los bolquers de seda fina. En Sant Jorn, a vora d'ella, trobadors polsen lleuts i li donen la mamella dames de nobles escuts. Més sent nit, quan tot reposa, el diable als llavis li posa sos mugrons escorreguts. Judit de Bel pa somiat, que el front garlanda senyia. Lo conte l'ha despertat: munta a cavall, filla mia, 15 anys ha fet d'hermosura, i Ludovic vol muller, sols de veure't s'aventura lligaràs a ton voler. I ja la pols lo s'amaga, i callat darrere saga, lo diable hi va d'escuder. Judit de Bel és la flor que el vell emparant agrada. Avui, al donar-li el cor, la garlanda li ha donada. Per la mà la conduïa dintre el palau imperial. Los cavallers obren via fins a la cambra nupcial. Cau després la nit obscura i amb vola negra armadura lo diable vella el portal.
Judit de Belpa, un galant, dona un bes que l'encadena. A la guerra és l'emparant, una llanti els enllumena. Ja el llum ha mort d'un cop pitala i brilla al fons de la sala l'esguard del diable enrugit. Judit de Belp té a l'enfront la cort i la clerecia. Groc Ludovic de la front los evangelis obria. Jureu aquí que sou pura, que són crims eixos murmulls. Si ardida sa boca jura, sa destra no, i tanca els ulls. Que un braç ressol l'apartada i avisa amb horror posada l'urpa del diable en sos fulls. De la obra de teatro, lo fill del rei, la vella i el diable. És vella, vella que es perpera. S'alça una nit amb la falera d'emmeridar-se. Qui la vol? Va per la cambra i cruixa usera que té catrac sobre el trespol. Invoca el diable en sa follia. S'obre una porta. Jesús Maria! Ai, quina por! Ja el té al davant. Per un galant, l'ànima mia. Per la teva ànima, un galant. Demà, al ser nit tot enjoiada, ja surt del temple ben casada. Que hermós i jove és lo marit, i amb què la toc, qui ha estat sortada, fan les donzelles amb despit. D'així i d'allà tot és fumera, atxes de vent li fan carrera, los senys brandant quin giravols, i ells quin xiu-xiu duen al darrere sacs de gemecs i flavials. Veus-els aquí, ja són a casa. Ella té el cor fet una brasa. Oh, el meu marit, oh, ma muller! I ell tot cofoi d'un cop d'espasa un nus li talla del cinter. Ja estén los braços la fallona. Dóna'm un bes, ja el bes li dóna. Més ella s'alça i llença un crit i fuig i cau vora l'espona que el bes los llavis li ha rostit. Vine a mon cor, gentil donzella, l'horriable diu, quin fugir ella, que tric que trac de si d'allà. Quan boila té tot s'esgavella, i terra endins se sent la vella, que tric que trac, que ve i que va. No enveixo el senyor, l'infinit que l'envolta, també mon imperi és etern, l'ocel que té els peus, de ma casa és la volta, més llum que no el sol té l'infern. Betlem, tu l'has vist en les ombres al caure, ja al néixer, amb por de les lleis, en ell, sols tenint quatre palles per jaure, a mi, sobre el trono dels reis. Un dia entre llors, mos esclaus lo dugueren, més, jo vaig sortir-los al pas, trieu entre els dos, i a una veu respongueren, primer que Jesús, Barrabàs, i al cel va tornar. L'esbar celest amb greu dolor sospira, clavant los ulls en aquest món llunyà, i els braços estenent, de sa cadira s'aixeca Jehovà. En desordre de cabell, groga la cara, los ropatges esquinçat, trèmol de fred, torna afligit i sanguejant encara Jesús de Nazaret. Envers lo pare, com a trista ovella, lo fill camina entre sospir d'amor. I amb ulls mirant-se el de boirosa estrella, li diu sobre del cor. Per al món deslliurar de la mentida i acostar-lo a ton llavi, el cor li he dut. Jo en ell tot m'he donat en mort i en vida, i el món no m'ha volgut. Als homes los he dit, jo vinc de festa, vos obro el cel, doneu-me un sojornar. I tan sols li deixaren a Matesta la creu per descansar. Estrafets i malalts prou me seguien, més jo els tocava amb amorós condol, i ells llançaven les crosses i fugien, i plorava tot sol. Pobre i descalç, de l'eternal morada ben feia prometença els de cor net.
De tot és rei, se deia la gentada, i es mor de fam i set. Entre els homes senzills, 12 escollia. Qui més baix segui avui, més alt seurà. I en tots la guerra de l'orgull bullia per un lloc de demà. Fins la vida hem de dar si et volen prendre, que és viure, deien, a tos peus finar. I dels 12 escollits, un me va vendre i un altre em va negar. Tots porucs i mesquins m'abandonaren. De vil saions no em defensà ningú. I en la creu, al morir, mos ulls trobaren. Dels 12, només un. Calla el fill. I una llàgrima serpeja sobre el rostre del pare trasmudat. I amorós en la boca el petoneja, clamant apesarat. Vés-te'n al món, oh fill, altra vegada. Més no hi tornis humil, que és lo senyor rei de reis, i has d'anar 3 cops voltada la testa amb cercles d'or. Arrossega la porpra en eixa terra, on per pobre i senzill no t'han cregut. Arma els teus amb les armes de la guerra i seràs benvolgut. Fes-te cremar encens, guardin ta vida cavallers, frisons d'espases i de creus, i abaixi el cap la humanitat rendida fins a besar tos peus. L'esbar celeste consolat respira, lo núvol de tristesa arreu es fon, seu el pare altre cop en sa cadira i el fill se'n torna al món. 1888 escribe Mary Shelley i ja no para. Rei i monjo, la boixa, l'ànima morta, la Valdirona i una obra detrás de otra. En 1896 escribe el monólogo Mort d'en Jaume d'Urgell. Espantosa visió! Si fins m'assembla que somni no ha sigut, que aquells 3 homes, ben desperts los he vist i que em parlaven, sembla que em lliguen los braços d'un cadàver així de sota. Aquí haig d'estar, aquí, com cada vespre, com cada nit, com cada jorn, tot hora parlant amb mi mateix o amb los fantasmes que congria la febre que m'arbola. I ja han vingut aquesta nit, 3 eren. No era cap en Ferran, més si semblaven tots 3 los maleïts, tot dient, aixeca't, mira'ns, Jaume, comte d'Urgell, som fills de l'home que triaren a casp del que et van prendre la corona real d'aquestos pobles. Veus, conec-los, he dit. Duíeu l'estampa de l'intrus castellà damunt del rostre. Miserables, veniu aquí, en la terra on los cucs s'arrosseguen. Vos pertoca caure humiliats. Jo sóc de Catalunya, d'Aragó, de València, de Mallorca. Jo sóc l'únic senyor per mon llinatge, el vostre pare, un lladre de corones. I al sentir-ho, ah, tots 3 s'abocaren com feres al meu damunt, llançaren les antorxes i sentim assemblat en les entranyes com lo fred d'un punyal. Adeu, somiava. Més aquí en terra hi ha quelcom. Què serà? Déu, una antorxa i encara està calenta. I aquí, una arma. Si és una daga i és humida i roixa. Oh, en mon pit hi ha sang. Sang? I és sang meva. Doncs jo no he somiat. Ah, que eixos monstres eren ells veritables, la llopada del botxí de la terra. Oh, si acosta l'amor que ja la vista se mantela. Més ja la lluna s'ha post. Oh, no, és ma vista, és que s'acosta l'últim sospir als llavis. En la terra mon cos s'abat i sol, com a l'odiosa vibra del camp me deixen,
sense que vinga ni el sacerdot pel cel. Més, aquí es troba una creu, l'he sentida baix la petja. Perdó, senyor, que ha estat la vostra glòria i ensenya a perdonar. Puxi a mos llavis, a no ja mai, que aquesta creu deshonra. És el puny de la daga en què mos ciren, lluny de mi. Jo no et vull, que tu en recordes no la creu de Jesús, la del mal lladre, i en ella preguen los botxins dels pobles. Tot va acabar. Adeu, pàtria volguda, jo fino al punt, tu finaràs altra hora. En 1896 escribe el drama teatral Festa del Blat, en recuerdo al atentado bomba del Liceo, que enfureció a las clases bien pensantes y acomodadas barcelonesas. Escribe varias obras de teatro moderno, entre ellas Terra Baixa, las óperas Treflán y La Catalán, y en 1900 varias obras de teatro comedia y La Santa Espina. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la planta, canten la lluna i el sol. Tot treballant la dona canta i canta al peu del bressol. I canta dintre de la terra el passat, ja mai passat, i jorns i nits de serra en serra, com tot canta el Montserrat. Raquel Meyer, ta veu és dolça, fresca, enamorada. Si cantessis al bosc, s'aturaria la font per sentir-te i l'ocellada. Si cantessis pel mar, amb goig l'onada, estenent-se a tos peus s'adormiria. Quan l'home et sent, es diu, la vida és bona, i del cor se li afluixen les cadenes i el cel aspira en ton encís de dona. Més quan calles, la ditja l'abandona, que són més fortes i llavores les penes. Ball de les Arades, de l'obra teatral La Reina Vella. La festa de les Arades, la festa millor que hi ha. Les terres són allançades, que són a punt de sembrar. Déu ens do bones anyades i bona coca i bon pa. Balla la formiga, balla el formigol, ballen les abelles amb l'abellerol, balla la granota, balla l'esquirol, dalt de l'atzavara balla el ballerí, trica, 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 tri, tomba la minyona, volta la fadrí. La festa de les Arades, la festa millor que hi ha. Més d'avui són senyalades que la reina hi regnarà. Déu li do bones anyades i munts d'or per escampar. Ballin les monedes, reboten per tot. Balli aquell que pugui, balli el que no pot. Balli la guardiola, balli amb el bussot. Balli l'arquimessa, raixi sense fi. Trica, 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 tri, tomba la minyona, volta la fadrí. Y sigue escribiendo teatro sin parar, crea una obra detrás de otra. En 1884 fue presidente de la Unió Catalanista. En 1892 fue ponente de las bases de la Asamblea de Manresa, preconizadas por la Unió Catalanista con el discurso per l'autonomia. Si en senyors de flors o de ferro les cadenes que lliguen estretament la nacionalitat catalana a les demés nacionalitats espanyoles, les cadenes sempre seran cadenes. Si són de flors, embruteixen i afaminen. Si són de ferro, sequen els braços pel treball, envileixen i a la fi acaben la vida. Va, jo tinc una galera que fa de bon mirar.
de tants arreus guarnides no en saben les edats, li diuen Catalunya, i és reina de la mar. De roques pirinenques són fets los quatre pals, de solis i banderes les cordes i el balam, i en ceptres i corones les àncores i claus. En fora la galera, tots a una, va! En 1895 es nombrado presidente de l'Ateneu Barcelonés. Hace el discurso inaugural en catalán, lo que provoca una gran protesta por parte de los ateneístas, acostumbrados al uso del castellano. El hecho de hacer el discurso en catalán puede ser interpretado como el paso hacia el catalanismo de carácter más político. La poesía, señores, sobre esta tierra y dins el cor de esta raza, es y no puede ser otra cosa que la tierra y la raza mateixa. Bandera, santa bandera, bandera de los catalanes, alcem-te a la davantera sobre el pit y amb dues mans. Dels braços d'en Casanova els nostres t'han recollit, i ara ets l'antiga i la nova, que ets la terra i l'esperit. Que et segueixi qui és de raça, que s'aparti qui és dels bords. Sota terra, a cada passa, fins estremiràs els morts. I Puig, ets la pàtria vera, serà lo que Déu voldrà. Avant i en l'aire, bandera, que la sang ja et seguirà. Deslliure'ns de força estranya, si érem pocs, ja som legions. Sant Jordi, mata l'aranya i destria les regions. Será presidente del Ateneo Barcelonés hasta el año 1903, año en que le sucederá Joan Maragall, que había sido su secretario. A pesar de su militancia catalanista, procuró ser un hombre reconciliador y mostrarse equidistante en las diferencias entre la Academia de la Lengua Catalana y el Institut d'Estudis Catalans. En 1904 fue propuesto para el Premio Nobel de Literatura, en competición con el occitano Frederic Mistral, pero el gobierno de España se decantó por su traductor al español, José María de Echegaray. Aquel año, extraordinariamente, el galardón de literatura fue otorgado a dos personas, a Echegaray y a Mistral. En 1907 fue propuesto por segunda vez y por tercera en 1913, sin conseguir hacerse con dicho premio. Fui hombre comprometido en la Gran Guerra Europea, per la Creu Roja. Quan veig encara dominant la terra, igual homes que bèsties, los més forts, i es faia el dret a sobre els camps de guerra, i és més civilitzat qui ha fet més morts. Entre corps, lo corp més vell li diu a la fillada, aneu pel món, la guerra és arborada i l'àpat com lo d'avui mai no el tindreu. Si als camps dels morts l'emperador hi havia, jo vull ma part, i abans que es faci de dia, lo seu cor i els seus ulls m'aportareu. Por todo esto, el gobierno francés me otorgó la Cruz de la Legión de Honor. Pels voluntaris catalans aliats morts a França. Oh terra, en el teu sí dormida trobi per sempre les despulles santes de tots aquells que van donar la vida per salvar ses llars agonejantes. Al davant del manicomi hi ha aturada molta gent, esperant a un pobre frare que es diu si ha perdut l'oceny. Lo carruatge ve que vola i el frare al lluny ja se'l sent. Germans meus, quina alegria! Germans meus, ja no hi ha infern! Riu la gent i s'esvalota que entre la pols ja se'l veu abocat a una portella, cridant, los braços al cel. Déu perdona, Déu perdona, s'ha ablanit lo mateix Déu.
i amb una llàgrima sola ha apagat el foc etern. La gent poruga es fa enrere quan del carruatge l'han tret. Hi ha dos frares que l'aguanten. El manicomi és obert. Messei al portal s'atura i diu de cara a la gent: ja ho he vist i no és mentida. No hi ha infern, ja no hi ha infern. Han caigut ses negres voltes, sols hi ha cendra i tot és fred. Los damnats riuen i canten, de genolls és Lucifer. Àngels i diables fan colla, ja no hi ha just ni pervers. Los butxins són amb los màrtirs, los cristians amb los jueus. Adam i Eva entre els braços tenen a Caín i Abel. Jesús ha besat a Judas i Judas com plora amb ell. Més los dos frares per força se l'han endut del carrer i el portal del manicomi s'ha tancat amb un gemer. I a l'anar-se'n la gentada hi ha qui riu indiferent, hi ha qui abaixa el front i pensa, hi ha qui amb espant fa la creu, i a dintre del manicomi, anys i més anys que se sent: no som boig, que Déu perdona, no hi ha infern, ja no hi ha infern. La gran bondat. Un mur, un trist mur de pedra, separa en dos un fossar. L'un és fossar dels catòlics i l'altre dels protestants. Més a un temps hi bat la pluja i el vent hi brunça el plegat, i a l'igual la nit los volta i els banya el sol per igual, i els ocells i llavors i aromes d'un a l'altre se'n van, que és una sola terra, volva perduda en l'espai, com és un lo temps que passa i per sempre ha de passar. I malgrat a cors i a pedres, les cendres se confondran, que la bondat és sols una, i és sols un, lo bé i lo mal, com és un, per tot i sempre, lo Déu que tot ho ha creat. La sardana de les monges. Al davant de l'ermita de Sant Rafel, les sardanes airoses pugen al cel, i tothom sent en l'ànima dolços de mel. Sardanes com aquestes mai s'han sentit, fins les ballen els avis quan ve la nit i els genolls de la mare canta el petit. Per planúries i serres escampa el vent de la cobla les notes alegrement i fins l'ona s'hi acosta que el lluny se sent. En un coll de muntanyes hi ha un monestir. De puntetes les monges van al jardí de les roses enceses i llessamí. Les sardanes arriben fins als seus cors, amb gatzara i rialles dels banyadors, i entorn d'elles els arbres, quines remors! Dues monges en l'ombra, les mans s'han pres, ja se n'hi ajunten d'altres i altres després. Les de més lluny s'hi acosten, tothom ja hi és. Ballen totes perugues ben dolçament, enrugides les galtes mig somrient, i sos peus en la terra ni menys se'l sent. Rondinant l'abadesa ja se n'hi va, sent-hi a prop llagrimeja, no sap renyar, que ella també n'és filla de l'Empordà. La lluna que s'aixeca les monges veu, pel damunt de la tàpia la cara treu i els hi diu bondadosa: balleu, balleu. Àngel Guimerà, català universal, muere en casa de la família Aldabert, donde vivía, en la calle Petrichol número 4 de Barcelona. Después de un entierro muy popular, fue enterrado en el cementerio de Montjuïc. El que era pare dels pobres i era pare dels ocells,
dintre la caixa reposa en l'església del castell. Per la porta de sa casa socorria l'indigent, per la finestra espargia los grans de blat als ocells. A l'entorn de son cadàver, quin plorar d'agraïment! Més quan, a la nit, lo temple deixa tothom a plaret i es tanquen totes les portes i és lluny lo pobre darrer per les finestres vedades i van entrant los ocells i tristos, piulant, s'acotxen en los braços de la creu.